Companys, camarades, tios. El Lluçanès no és comarca, és una província autònoma, dins la República Lliure Associada del Prepirineu. Vull saludar el govern provisional i clandestí del poble lluçanenc. Companys, camarades, tios, puta Espanya. Sembla que aquest dissabte, algú es va deixar el votant a casa. Mentre les institucions espanyoles d'aquí s'han estat discutint per fer plegar una ministra espanyola, el nostre portaveu ha fet arribar una petició molt concreta al govern provisional de la Unió de Repúbliques Catalanes. Si ja ho sé. Ara tots direu, ai, ai, ai. El dat pel cul del ninja no ha dit Unió de Repúbliques Socialistes Catalanes, només ha dit Unió de Repúbliques. Nya, no patiu, la purga serà eterna. Temps al temps petits Stalins meus. Bé, la proposta que hem fet arribar al govern és la següent. Cal esborrar els reis d'Orient de l'imaginari col·lectiu. Malparits. Amb les seves corones i els seus camells. Els ninjas són antidrogues, i no estem disposats a que cap desgraciat barbuti en corona porti drogues als nens. Alhora fem arribar la nostra admirada salutació a l'Escamot Tio. Ara em disposo a explicar-vos l'organització territorial de la Unió de Repúbliques Catalanes. Això és la divisió comarcal dels països catalans tal com la coneixem avui. S'han proclamat diverses repúbliques arreu d'aquest territori, algunes d'elles populars. La República Pirinenca, amb capital a Prada. La República Popular del Prepirineu, amb capital a Olbany, que inclourà el Lluçanès, com a província sobirana. Segons les negociacions actuals, el Moianès no és reconegut com a província sobirana. La República Hebraica. El Protectorat Occidental amb capital a Xiva, que fins a l'any 2041 serà l'únic pas fronterer terrestre que restarà obert amb Espanya. La República del Camp de Reus, amb capital a Reus. La República Vinalopenca, capital, Elx. La República Ribagorçana, cal assenyalar que la Vall d'Aran serà entregada als francesos. La Confederació Popular de l'Albaida, la República Teocràtica de l'Anoia, amb capital a Gimijàs. República de la Plana, República Tramuntanenca, República Popular de l'Horta, la República Rabassaire del Secà i la Unió de Soviets Metropolitans de Barcelona. En quant a la part insular del país, heu de saber que en Magnus està mediant en les negociacions. Endavant amb la lluita. Tot el poder pel poble.